Les Corts Valencianes han commemorat el 25 d'abril, una de les dates més importants a la Comunitat Valenciana. L'organització havia planejat una sèrie d'actes d'un gran calat polític, econòmic i social. El primer d'ells es tractava d'una reunió extraordinària per part dels grups parlamentaris, on el seu objectiu era reclamar un millor finançament per part del govern central arran de la publicació dels pressupostos generals de l'Estat. La segona part de la jornada tenia lloc en un dels salons nobles de les Corts. Allí, tots els representants del poble valencià presenciarien el lliurament de l'alta distinció Francesc de Vinatea, que aquesta ocasió ha recaigut en la Unió Europea per complir-se el 60 aniversari de la signatura del Tractat de Roma. En eixe mateix acte, també s'ha lliurat a títol pòstum el primer premi Guillem Agulló a l'advocat Daniel San Juan Guaita, que va morir l'any passat als 37 anys d'edat. San Juan es va dedicar a defensar els drets humans i lluitar contra el tràfic de blanques originàries de Nigèria i Brasil. Finalment, el president de les Corts, Enric Morera, ha descobert el quadre Els Agermanats, de Josep Benlliure, que ha sigut cedit per la Reial Societat Econòmica d'Amics del País Valencià, una institució amb més de 240 anys d'història que representa els valors de la Il·lustració, la democràcia i la igualtat de drets de la Comunitat Valenciana.